Salm 23. Felicitat del que viu a la casa de Déu. Salm de David. Javé és el meu pastor, no em manca res. Em fa descansar en prats deliciosos. Em mena al repòs vora l'aigua, i allí em retorna. Em guia pels camins segurs, per l'amor del seu nom. Ni quan passo per barrancs tenebrosos, no tinc por de res, perquè us tinc vora meu. La vostra vara de pastor m'asserena i em conforta. Davant meu pareu taula vos mateix. Els enemics ho veuen. M'heu ungit al cap amb perfums. Ompliu a vessar la meva copa. Oh sí, la vostra bondat i el vostre amor m'acompanyen tota la vida, i viuré anys i més anys a la casa de Javé.